Pensió Gotchi. Ara passaré a cobrar la renda de 16.000 iens que inclou el lloguer, la mitja pensió i les despeses de l'ús de les instal·lacions. Koshimori. Raig encegador! Senyora Lulu, li pagaré més endavant. Només són projectils de plàstic, coi de Koshimori. Noi, no et facis pregar. Següent! Tokufuji. Fa mig any que prova d'enredar-me amb el mateix. Mira quan arriba a ser de ruc. No m'ho facis, sisplau! Vostè tan tossut com sempre. No m'ho facis, sisplau! El següent és el noi nou. Hibiki Amawa. Potser m'oferirà una bona diversió de bon començament. Vaja, realment impressionant. Aquest nano serà un rival, tu. He anat a córrer. I, My, Me, Strawberry X. Primera classe, el primer pintallavis a la desesperada. A partir d'avui, aquells seran els meus alumnes. Per fi comença la meva vida apassionada de mestre. Espereu-me, estimats alumnes! Ai, mare, potser corro massa. Tant és, posem fil a l'agulla. Bon dia! Bon dia! Hola, bon dia! Esteu tots bé? Molt bé, bon dia! Qui és aquest sonat? Hola, bon dia! Quan fa una mica de calda, surten sonats de sota les pedres. Anem. És guapíssim. Si t'ho pots imaginar, ahir en Takeshi... Aquí, quina bíblia. Gràcies, ets fantàstic. No trobes que et fas massa l'heroi? Al final l'enamoraràs i tot. Per què ho has fet, això? Fukae, deixa de burxar la Fuko, vols? Deixa'm en pau! Ni talell, m'ho vols tornar a dir? Fuko! Que t'has fet mal? Ets tu, Fugio! Ja no cal que busqui una paperera, és aquí? Noia, tens cada cosa. Anem. Ei, espera, Takira. Bon dia a tothom! Sempre esmorzeu tots junts? M'anirà de primera. Així ho aprofitaré per presentar-me. Començo, em dic Hibiki Amawa i des d'ahir al vespre sóc un nou llogater. Aquesta primavera he acabat la universitat i he obtingut el títol per exercir de professor d'educació física amb matrícula. Fem tard! Afanya't, afanya't! El jovent d'avui dia no es prenen seriosament l'educació física per culpa de la pressió que tenen en tants exàmens. Precisament perquè ens movem, sentim que som vius, ens hi sentim perquè suem la cansalada junts, ai! No posis els peus pudents de suor a la taula. Bé, jo me'n vaig a la feina. Fins després.
Jove, si no se'l vol menjar, em dóna el seu esmorzar. No! Oh, no puc, no puc. Què vol? El lloguer d'aquest mes, incloent-hi el lloguer, la pensió completa i les despeses de l'ús de les instal·lacions, són 16.000 iens. I després hi ha els 1.000 iens pel menjar del gos. Miri, és que... estic escurat. Escurat, Escurat. ni un ien. Ni un ien. Ah, torni al menjar, en Medusa. Medusa, li has posat un nom ben estrany. Aquí es paga sempre per endavant. Si no tens diners, vés-te'n immediatament! Esperis un segon. D'ençà que em vaig graduar no he obtingut cap plaça de professor i tots els diners que tenia me'ls he polit en les despeses diàries. Però aquesta vegada aconseguiré una plaça de professor tant sí com no. Llavors els demanaré que m'avancin el sou d'un mes. Li suplico, àvia. No et prenguis tantes llibertats, noi. A més, no suporto que em vinguin amb històries sense salta ni volta. Ho dic de debò! Suposo que la coneix, aquella escola de secundària que hi ha aquí mateix. De seguida li confirmaré! L'escola de secundària que hi ha aquí mateix. L'escola Seito Sanomiya. No ho aconseguiràs pas. Un dia! Aquest és el teu xicot, mijo? Sí, té un cos de somni, oi? És model. Llavors, sàpigues que jo... No t'hi escarrassis. Ara entenc que siguis incapaç de trobar xicot. Mira el Fuko, què et sembla? Oi, que sexy. Suposo, tens raó, és sexy. Si no l'has mirat, mira'l, mira'l, mira'l. Mira'l, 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 mira'l. Deixa-la estar. La Fuko encara està una mica verda per aquestes coses. Jo no ho crec pas. L'amor veritable és una meravella. El cor cavalca com boig i ara està alegre, ara està trist. Escolta, no et quedis al·lucinant. Has de viure-ho tu. Quan pensis aquest m'agrada, has de córrer i atrapar-lo. Ja m'agradaria, però sóc una mica lenta. L'amor no té res a veure amb les teves facultats atlètiques. Quan arribi el moment, el cos se't mourà tot sol amb tota la naturalitat. Potser sí. M'agradaria que fos possible. Noies, de què parleu? Hola, Seiko. Mira. Ai, no. La Seiko encara és més delicada que tu. No està immunitzada contra els homes. No me'n recordava. Perdona'm, Seiko. Direcció. Aquest és el despatx de direcció, oi? Un home. Que gruller. Expliqui'm-me què significa aquest enrenou. Lamentem aquest incident. Aquest home insistia a veure la senyora directora. Senyora, vull ser professor d'educació física. D'educació física. Sí, tinc entès que en aquest centre la plaça està lliure. Doncs dirigeixis a una altra escola. Veig que no sap res de la nostra escola. Al nostre centre no volem cap home exercint l'ensenyament. Com a educadores busquem un instint maternal que repel·leixi la violència. En altres paraules, aquí només permetem que hi treballin professores amb un cor ple d'amor. Naturalment, al principi era una escola per nois i noies i per tant tenim nois que estudien aquí, però tenim la intenció de reduir gradualment el nombre d'estudiants masculins. No en pot sortir res de bo de l'educació rebuda d'un home. No podem confiar les nostres valuoses alumnes a una colla d'homes ineptes. El precepte de la nostra escola és l'amor en la seva grandesa. Escolti, senyora, crec que n'ha fet un gra massa. Els homes també tenim molt d'amor. Un amor immens. Ves, homes. D'ençà que aquella dona es va convertir en la directora han passat 10 anys. Allà mai no hi ha entrat cap home per fer-hi de professor. Vaja, ja m'ho imaginava. Què? Ja ho has preparat tot per marxar? No, m'ha fet l'efecte que només buscava brega. Com dius? Després de sentir-li dir que els homes no tenen gens d'amor, no puc retirar-me i ja està. Déu-n'hi-do, però tens una rival temible. La superaré, tant és que hagin passat 10 anys. Em convertiré en mestre i faré que aquella directora m'accepti. Vols fer enfadar aquella vella rondinaire? És un pla d'allò més divertit, sí, m'agrada. Col·laboraré amb tu amb molt de gust. Vine, deixa't de romanços i Àvia, malta. quina en porta no de et prenguis cap? tantes llibertats, t'he dit.
Increïble. Què és això? És indiferent l'aparença que tinguis o deixis de tenir. El més important és que aquella dona et contracti com a professor. Té raó, però tot i així... No et queixis, ho vols fer o no ho vols fer. Colla d'homes ineptes. Ho faré! Som-hi, doncs. Té, posa't això. Què és això? La veu és l'única cosa que no té remei. Veuràs que al collaret hi ha una mena d'interruptor. Sí, Ostres! És un transformador de la veu. Anys enrere era enginyera electrònica. No. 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 Perfecte. Molt bé, llença-t'hi de cap i guanya't el lloguer. Sí, me'n vaig a veure què en trec, àvia. No et prenguis tantes llibertats, t'he dit. Direcció. Així doncs, vol exercir l'ensenyament al nostre centre. Em dic Hibiki Amagua. Molt de gust, contracti'm, sisplau. Com és que la Fuco és l'única que ha de fer gimnàstica a la pausa del migdia? No ho sé ben bé. Es veu que posaran a prova l'aspirant a professora de gimnàstica. Deu ser important per ella obtenir la feina. Però com se'ls ha acudit triar la Fuco? T'has fet mal? Fuco, Si no t'afanyes, s'acabarà el descans del migdia. sí. Bufa! És una dona ben llargaruda. Deu fer 1,80 m o més. Però tot i ser professora de gimnàstica no està gens malament. Senyoreta Amawa, Sí? de seguida començarem la classe de prova. Sí. Es pot saber què fas? Corre, vine, noia, de pressa! D'això, aquest és l'uniforme d'educació física? Això mateix. Durant la classe no podem permetre que res estimuli amb excés els ineptes dels nois. Perdoni, em dic Fuko Kuzuha. Molt de gust de conèixer-la. Molt de gust. Vinga, va, amb aquesta cosa no es pot ni moure. En quina època es pensa que vivim? Aquesta professora es deu pensar que sóc una sapastra. Ja poden començar. Subdirectora, procedeixi. Sí. Volem que faci una classe d'atletisme. Ara faci que la Fuko Kuzuha corri 50 metres sense caure. Només em demanen això? Sí, només això. Les professores d'educació física sovint són dones amb trets tan rústecs com els dels homes. L'amor en si. Observarem atentament si es comporta segons les nostres normes o no. Som-hi, comencem? Sí. Bé, ara farem un primer intent. Sí. En posició. Preparada? Perdoni. Ben pensat, fins ara la Kuzuha no ha corregut ni una sola vegada sense caure de morros. Sí. No et posis nerviosa. Tornem-ho a intentar. Sí. Preparada?
Un altre cop! Mare meva! Mira, els braços van així, formant un angle recte, i els has de moure endavant i endarrere. El cos una mica inclinat cap endavant i els malucs i les cames amunt. Més o menys així. Estic ensenyant! Sóc un professor de debò! D'això, senyoreta. Perdona. I després no has de mirar a terra, has de mirar a la meta. Concentra la mirada en la meta. Així segur que hi arribaràs. Vinga. Sí. En posició. Preparada? Mira endavant, els braços en angle recte, els malucs. Bé, jo diria que se'n surt prou bé ensenyant, no troba? Vejam, Yamashashii. D'això, em dic Kuzuha. Perdona. Acosta't. Ho has entès? Estic a punt. En posició. Preparada? Una mica més, ho pots fer! Fes un salt, va, sense por! Ho has fet molt bé. Senyoreta, moltes gràcies. Tarava. D'això, em dic Kuzuha. Fuko! Molt bé, Fuko! Molt bé. Gràcies, mijo. Has estat genial. No em pensava pas que aconseguiries córrer tan bé. Moltes gràcies, Fujio. Explica, Fuko. Digues què t'ha dit aquella professora cau d'orella. Doncs, m'ha dit... Te'n sortiràs. Vaja, què ho deu fer, doncs? Totes les professores diuen el mateix i, malgrat tot, tan bon punt t'ho ha dit ella, ho has aconseguit. No t'entenc, Fuko. Quin mal hi ha? És el primer cop que ha corregut sense caure. No siguis prim mirada. Segur que t'alegres d'haver-ho aconseguit, oi, noia?
això? El cor em batega com un boig, malgrat que la senyoreta és una dona. Podria ser que jo... Per més que hagi superat la prova, tingui present que d'ençà que vam fundar el centre hem transmès durant 52 anys el bon gust i el candor com a principis. Encara no estic segura de si els seus mètodes rudes tenen cabuda a les rectes tradicions de la nostra escola. Em sap greu. Bé, lamento haver-li de demanar després que ja hagi decidit de contractar-me, però... Digui'm què vol. M'agradaria que m'avancés una part del sou. Ni parlar-ne! Per què? Sembla que l'han contractat per la feina, però s'han negat a avançar-li el sou. Mentrestant, tu seràs el meu gos hostatge. Si no em paga el lloguer que em deu, faré estofat de gos amb tu. Ochi wa tsukimasen. なんでやねん